El Festival de Música de Cardedeu estrena nou nom i nova imatge en la seva 17a edició. L'agrupació coral cardedeuenca aposta per un canvi que afavoreixi a la supervivència del festival. Tot i els anys d'experiència, creuen que ressona la nova identitat, els permetrà arribar a més gent i així omplir encara més el centre cultural. El canvi de nom l'hem fet perquè veiem que teníem que diferenciar de moltes altres activitats, tant musicals com no, que es fan a Cardedeu, que tingués un nom propi que tothom conegués i que sonés molt, per veure si amb això podem implicar més gent i fer que arribi a molta més gent per pròpia supervivència del festival. Al programa d'enguany s'hi afegeix una activitat completament nova, la projecció d'una pel·lícula musical a l'Esbarjo Verdi. El musicòleg Joan Viva serà l'encarregat de la conducció de l'acte el dissabte 12 de març a les 5 de la tarda. Volem que sigui un cap de setmana que pugui venir tothom, o sigui que hi hagin coses per tothom, per involucrar més gent amb el festival i que sigui de tot Cardedeu, no només sigui de la gent de la coral.